En primer lloc, agraïus a tots la vostra assistència i molt especialment a la Nuri, no? Que aquest any és el primer any que com a presidenta d'Òmnium Cultural ens acompanya, no? Gràcies. L'objectiu d'aquesta convocatòria, com ja sabeu, és en primer lloc explicar una mica el que fa referència als actes de l'11 de setembre, tant per part del Consell Comarcal com d'Òmnium Cultural, i alhora, doncs, fer l'entrega, com fem durant fa 3 anys, conjuntament amb Òmnium Cultural, doncs, de la Senyera als 21 municipis de la comarca, no? Sembla que era ahir, ja fa 3 anys, ja 3 anys que conjuntament amb Òmnium Cultural doncs, fem ja conjuntament doncs, aquests actes de l'11 de setembre, no? Bé, també voldria dir una cosa, que aquest any una de les novetats més importants és que una cosa que aquest any fa 25 anys de Consells Comarcals, no? I serà el primer any doncs, que ho passem del dia 11 al dia 10. Per què? Doncs bàsicament perquè, com tots sabeu, el dia 11 doncs, segurament la majoria de nosaltres tindrem feina doncs, anar a la convocatòria de la cadena humana que es fa a tot Catalunya, i per tant el que fa, si nosaltres haguéssim volgut, hi havia dos temes concrets. Un era el tema conferenciant, no? Que el dia 11 cada vegada és més complicat doncs, que tinguem un conferenciant que realment doncs, ens pugui aportar tema, o sigui, un valor sobre tot el que fa referència a la Diada Nacional de Catalunya. I l'altre, doncs, evidentment, l'any passat es va veure, vam haver de fer els actes a correcuita perquè la majoria de nosaltres vam anar doncs, a la manifestació de Barcelona. I aquest any, donat doncs, que ens podíem trobar amb el mateix, vam creure oportú i vam negociar amb l'Ajuntament d'Olot la possibilitat de fer-ho el dia 10, a les 6 de la tarda, i ho faríem a la sala del Turín. No? El conferenciant serà en Miquel Puig i Reixac, que és un historiador, professor i investigador, que a més ens va arribar a les orelles, no, el fet de que doncs, estava fent un llibre sobre l'Olot i la Garrotxa del 1714, no? I per tant, doncs, tenint en compte que estava fent aquest llibre, ens van posar en contacte amb ell i ens va dir que sí, i nosaltres jo penso que serà bo perquè coneixerem molt de com vivia l'època aquella del segle XVIII, concretament els anys al voltant del 1714, doncs la gent de, no solament de l'Olot sinó de la Garrotxa, no? Moltes gràcies per una vegada més, per tercer any consecutiu, poder col·laborar organitzant actes l'11 de setembre o al voltant de l'11 de setembre. De fet, més o menys des de fa uns 3 anys, un dels aspectes que ens ha preocupat molt a Òmnium Garrotxa era això, que fes de Garrotxa, perquè és, vulguis que no, Olot xucla molt i a la mínima fem molts actes, o la majoria dels actes els fem a Olot. Molts dels alcaldes que sou aquí, o alguns dels alcaldes que sou aquí, doncs o us hem anat a veure o hem començat a fer treballs conjuntament en els vostres pobles. Aquesta és la filosofia d'Òmnium. Nosaltres tenim moltes ganes de continuar aquesta línia que vam començar. Aquest any, per exemple, la Flama del Canigó, Déu-n'hi-do en els pobles on l'hem pogut portar, però voldríem que no quedés ni un poble sense el que nosaltres hi portem la flama. Per tant, volem continuar treballant en aquesta línia i us oferim la nostra col·laboració, tant per aquest acte en concret com per als actes que hem anat organitzant en les diferents localitats, organitzant xerrades, organitzant sopars. Estem a la vostra disposició. Pensem que és la línia que vam començar i que voldríem que com un pop es pogués anar extenent a totes les localitats i que això, els eixos pels quals està treballant Òmnium, que és la llengua, la cultura i el país, puguem, amb la mesura que sigui possible, arribar a tot arreu.
la marxa de torxes també volem que sigui un acte de la comarca, volem que sigui com l'acte més important que es pugui fer a la comarca per tal de commemorar i alhora cridar a aquesta llibertat i aquest país que tots volem veure quan més aviat millor. Aleshores, aquest any no és una baixada de torxes, diem marxa, perquè per qüestions ja del protocol de les festes d'altura, aquest any encara coincideix que és en festes, en plenes festes d'altura, bueno, és al final de les festes d'altura, i nosaltres ens trobàvem que era com impossible fer lligar que llegir el pregó que es fa a partir de les 12 de la nit del 11 de setembre, si ja s'havien acabat les festes d'altura, i era com impossible, perquè després que hi ha el ball de les, el ball de nit del gegant, doncs ja s'acaben tots els actes. Aleshores vam inventar-nos o vam intentar trobar una mena de subterfugi perquè d'alguna manera ho poguéssim vincular i poguéssim continuar a sentir-nos arrelats amb les festes, ja que coincideix amb les dates i no fos una cosa estranya que no tingués res a veure. I aleshores hem fet que quan hi hagi el darrer ball dels gegants seran un nen i una nena en nom de la resta dels participants qui prendran el foc dels gegants que servirà per encendre les torxes que pujarem cap a dalt al volcà. Pretenem que en aquesta marxa, que serà, aquesta vegada serà més llarga perquè va agafarà diversos carrers, que sigui una marxa festiva, una marxa en la qual hi puguin participar totes les famílies i que al llarg del camí, doncs, a més de les torxes, doncs, es puguin o cantar cançons o diversos grups de diferents entitats puguin alhora també participar-hi donant un caire festiu. Quan arribarem a dalt hi haurà una cantada, aquesta vegada asseguts i bé, una cantada de cançons amb el grup, si em permeteu, m'he de posar les ulleres perquè, en fi, tot té... hi haurà una cantada de cançons populars amb el grup Odea, seguidament es cantarà una... es cantarà els segadors, es llegirà el manifest i hi haurà una xocolatada amb coca. Torno a dir que per nosaltres valorem molt que tingui un caire molt transversal, molt familiar, i aleshores justament per això el que hi haurà és no begudes alcohòliques ni res de tot això, sinó que hi haurà xocolata amb coca a les 12 de la nit. Paral·lelament, quan arribarem en aquest moment, en col·laboració amb l'Assemblea Nacional Catalana es farà una, s'encendrà una estelada amb espelmes i finalment hi haurà un concert més o menys d'una hora de durada del grup Tocats del Bolet i ja es donarà per acomiadada la festa. Més o menys això serà el que nosaltres hem previst aquest any. Torno a dir, amb la voluntat que sigui, de fet, voldríem que la marxa se sentís com la marxa de la comarca, no només la marxa d'Olot, i amb la voluntat de sumar quantes més entitats i persones representants de la comarca, millor amb aquesta marxa de torxes.